del entrañable don José Zapater, Sancho, apareix en aquelles escueles Sant Miguel que en algun moment van funcionar l'any 1839 en el convent de Sant Francesc. No vol dir res, però bé, ahí estem. Senyor alcalde, senyors consellers, benvolguda Carmen Feltrer, representants de les institucions guardonades en aquest acte, estimats conveïns, amics, coneguts, comunitats educatives de les dues escoles públiques, benvolguda Inés, directora del Col·legi Públic Germà Sant Vicent Ferrer, i parle de Germà perquè fa 40 anys que les dues escoles anaven encara juntes en tot. En la primera acta constituent del claustre de professors del Col·legi Sant Miquel / Sant Vicent de Llíria está escrito: el Colegio Nacional San Miguel, de 16 unidades, ubicado en la ciudad de Liria y cuya construcción acaba de finalizar, entra en funcionamiento el día 5 de septiembre de 1977, adscrito en principio al Colegio Nacional San Vicente Ferrer de esta misma localidad. Pero es el director del Colegio San Vicent, aleshores, el que assenyala la següent apostilla, perquè en aquella època se desgastaven d'aquesta manera. Don Vicente Escobedo Donderis, no sé si es Donderis o Donderis, me van a disculpar, será quien asigne profesorado al nuevo centro, advirtiendo que, hasta mientras se independice, dicho profesorado no adquirirá derecho de propiedad sobre las plazas de dicho centro. Així eren aleshores les coses. Arran d'això, l'enyorat José Zapater deia en aquella època del col·legi que s'anava a estrenar a Llíria: començàvem a viure una espècie de luna de miel professional. Aleshores, aquesta escola nova anava a comptar amb gimnàs, menjador escolar, cuina, biblioteca, laboratori i el que era un luxe fa 40 i pico d'anys, calefacció central. Tota una verdadera revolució si es considerava d'on es provenia aquesta escola Sant Miquel: cambres, baixos, locals, etc. En efecte, han escoltat bé, l'escola pública, eixa gran desconeguda, aquesta és la veritat de la majoria de nosaltres, eixa que encara no s'ha pogut recuperar de les retallades bestials sofertes quan l'anomenada crisi, desconeguda per a la majoria, però que cada dia obri així a Llíria les portes a vora 1.300 alumnes, se diu prompte, 1.300 famílies que confien en els ensenyaments que oferim cada jornada escolar, tractant de configurar dia a dia persones competents i capacitades per poder interactuar de manera satisfactòria, positiva i harmònica en un món en continu canvi. Insistir, desconeguda però que disposa de coses tan peculiars i significatives com equips campions d'escacs, equips olímpics matemàtiques, diversos equips esportius, equipament esportiu punter, zones escolars cardioprotegides, dotacions tecnològiques punteres, claustres de mestres en formació contínua, professorats als cursos d'e-twinning, diversos reconeixements, com dia abans la companyera Inés, al seu treball docent, tant a nivell local, autonòmic, com nacional i internacional. A més, com a novetat, avui mateix l'escola Sant Miquel de Llíria té el cert orgull de ser seu de les escoles del València Club de Futbol així a la localitat. Bé, encara es podria continuar una estona més en aquestes coses, però considero que en això hi ha prou per a que entenguen que a l'escola pública de Llíria anem ben farcits des de fa molt de temps de renovació, innovació i experimentacions didàctiques i pedagògiques. Com no, vull continuar dient que rebre aquesta distinció tan entranyable i especial suposa per a la nostra comunitat educativa un grandíssim repte. Moltíssimes gràcies, senyor alcalde. Des del Col·legi Sant Miquel entenem, òbviament, aquesta distinció com un guardó, a la vegada que com un nou repte i que com a conseqüència veiem que ens toca superar-nos altra vegada un poc més, cosa que a la fi no ens preocupa gaire perquè estem suficientment acostumats als reptes. Tant la meva companya Inés com jo sabem el que significa tancar un curs i obrir el següent. Dos autèntics amadors turmalets de la gestió educativa, encara que el dia a dia saps amador que n'hi ha novisques, madeleines, la croix de fer, etc. A hores d'ara, i podria estar dirigint-me a vostès un bon rato més,
El Col·legi Sant Miquel de Llíria, que el consellal Ferran ja ha comentat, es troba celebrant el seu 40è aniversari. Pot ostentar al seu cartell el ple de distincions oficials al que pot optar una escola d'infantil i primària així a la nostra comunitat valenciana. Puc fer aquesta afirmació? Sí, la resposta és clarificadora i és afirmativa perquè avui mateix som, com abans s'ha comentat, una escola plurilingüe, una escola intel·ligent i una escola que regeix els paràmetres de la gestió per la qualitat. Un col·legi que d'una manera o d'altra deu tindre alguna arrel, abans ho he comentat un poc de broma, en les escoles Sant Miguel, ja sabeu, d'aquelles que estaven als baixos del convent de Sant Francesc. Però, deixant de banda les lliçons d'història, no puc deixar de reconèixer l'enorme treball de l'actual corporació municipal, senyor alcalde i senyora consellera d'Educació Carmen Feltrer Peris, perquè el nostre col·legi entrara per fi en el programa edificant de la Conselleria d'Educació i poder remodelar i adequar aquells espais que restaven, cuina, menjador, quartos de banys i continuar, entre d'altres aspectes, ser un centre educatiu atractiu, competent, modern i eficaç. Tot això que estic dient també és fruit de la dedicació, esforç i treball continu i diari, com no podia ser d'altra manera, de la comunitat educativa que tinc l'enorme responsabilitat, però a la vegada el complet plaer de dirigir, com abans feren persones tan professionals en aquest càrrec com don José Zapater Sancho, don José María Lamà i Carmen Feltrer, autèntics defensors de la nostra escola i de l'escola pública. Perquè aquest homenatge no podem oblidar-nos, parla d'això, de l'escola del poble, de l'escola pública, la que es troba a l'abast de tota la ciutadania de Llíria i la que per definició és plural, ideològica i culturalment, laica i aconfessional, democràtica, inclusiva, no segregadora ni excloent, coeducativa, investigadora i crítica, oberta a l'entorn i en constant voluntat de millora i renovació permanents. Per acabar, en definitiva, una escola en la que caben totes i tots i que presenta una missió, una visió i uns valors en els que creiem fermament: innovació, integritat, integració, participació i professionalitat. Optar per ella, per la pública, és optar per una garantia de qualitat en l'ensenyament que no tots ben bé poden oferir. Per tot el que he dit, agraint aquesta distinció i la seva presència en aquests actes a tots vostès, moltíssimes gràcies en nom de tota la comunitat educativa del Col·legi Públic, al que la meva neboda Maria anomena, no sé ben bé per què, Sant Miquel de Llíria. Per totes i tots vostès, moltíssimes gràcies.